Amazon Léger, hi ha una gran pluralitat, no? Jo personalment, hi ha algunes maneres de fer que jo sempre he discrepat, no? Nosaltres, totes les ajudes, i és imprescindible que diguem nosaltres, són sol·licitades per ells. No és com altres entitats que agafen i diuen, mira, aquests senyors els hi fa falta aquí un hospital, i fan un hospital i allà no els hi fa falta un hospital. O fan un hospital i el tanquen després, no? Los gobiernos han retirado las ayudas, es decir, el famoso 0,7 hoy no lo está cumpliendo más que muy pocos países. Las retallades també estan afectant aquest treball d'educació pel desenvolupament. En un 50% de las riquezas del mundo se están extrayendo de África. Las ONGs tenen una funció molt determinada, que és la de col·laborar amb les persones perquè puguin fer el seu procés. No? Tot el que té a veure amb corrupció, amb tot això que em dius, és més una qüestió més política. Bueno, pues hay que decir no porque ustedes retiren la ayuda van a desarrollarse mejor, porque es importante no creer que solo la economía mejora un país, sino también la sensibilidad, la conciencia de solidaridad, de igualdad humanitaria, que no porque se nazca en un país, ningún español ni ningún catalán tiene más mérito que un congoleño de haber nacido en Cataluña o en el Congo.